Moltíssimes gràcies per les teves paraules, Emili. Molt bona tarda a tothom, autoritats, professors, alumnes, senyores i senyors. Com s'acaba d'anunciar, iniciem aquesta tarda la represa del Congrés, les ferides i les esperances d'un món malalt a la llum de la teologia de l'encarnació. En el marc de la segona part d'aquest congrés, que porta per títol El Déu encarnat com a generador de canvi en la història, se m'han encomanat unes breus reflexions cristològiques donant un relleu especial a la vessant canòtica de l'encarnació. D'aquí el títol de la ponència, l'encarnació com a presència canòtica. Les expressions contingudes en aquest títol són una directa transposició de les expressions kenosi, kenosi en català, canòtic, que trobem en l'himne de Sant Pau i que ens transmet al començament de la carta als Filipencs. El text original diu: Ell que era de condició divina no es volgué guardar gelosament la seva igualtat amb Déu, sinó que es va fer no res, prengué la condició d'esclau i es feu semblant als homes. Tingut per un home qualsevol, s'abaixà i es feu obedient fins a la mort, i una mort de creu. Per això Déu l'ha exaltat i li ha concedit aquell nom que està per damunt de tot altre nom, perquè en el nom de Jesús tothom s'agenolli al cel, a la terra i sota la terra, i tota llengua reconegui que Jesucrist és el Senyor, a glòria de Déu Pare. Prescindint d'una anàlisi exegètic d'aquest text, que per altra banda depassa de molt la meva competència, l'expressió ekenosin, tal com apareix en el text original, esbuidar, senorrear, al llarg de la història de la teologia ha rebut les més variades interpretacions. Però tot i aquesta varietat, l'expressió paulina ha estat sempre directa o indirectament referida al fet de l'encarnació del Verb etern de Déu. De fet, les diferents interpretacions teològiques del terme ekenosin es poden agrupar en dues vessants ben diferenciades, segons s'especifiqui el subjecte d'aquest anorreament, o bé la persona històrica de Jesús de Natzaret, o bé el Verb etern de Déu. Quina de les dues és la que es rebaixa, la que es buida? En general, la patrística entenia que el subjecte de l'anorreament era la persona històrica de Jesús, que tot i ser de condició divina, va viure i es manifestar com un home qualsevol, no fent ús de les seves atribucions divines. D'aquesta manera, podia ser posat com a model d'humilitat i obediència per tots els fidels. L'altre vessant va intentar formular-la l'així anomenada Escola d'Erlangen, de gran efervescència en la teologia luterana del segle XIX. Ja amb anterioritat al segle XVII, entre els teòlegs de Tubinga s'havia discutit si l'anorreament es referia directament al fet que el Jesús històric, per raó de la seva natura humana, no pogués fer ús de les seves atribucions divines, natura divina, canòtica, són els així anomenats canòtics, mentre que l'altre partit afirmava que Jesús, tot i poder fer ús de les seves qualitats divines, ell, per voluntat pròpia, les mantenia ocultes, i aquests són els així anomenats críptics. És a dir, per a uns era degut a la seva humanitat que no podia fer ús de les qualitats divines, mentre que per als altres era ell mateix que per voluntat pròpia renunciava a l'ús d'aquestes qualitats.
Més tard, en ple segle XIX, va ser a partir d'Ernst Sartorius, 1797-1859, i els seus seguidors, que van defensar que el subjecte de la kenosi era el mateix verb etern de Déu. Segons ells, el verb es va fer home, es buidà de les seves qualitats divines i se sotmeté, assumia plenament les condicions i limitacions de l'existència humana. Amb tot, també cal recordar que aquesta teoria aviat es va veure rebutjada per no tenir prou en compte la doctrina de la communicatio idiomatum, tan defensada per la tradició dogmàtica. Prescindint de les diverses interpretacions a què s'hagi pogut sotmetre, el verb ekenocen està apuntant sempre al fet que quan parlem de Jesucrist ens estem referint a un home que viu en les condicions específiques d'un jueu del segle I. Davant d'aquest fet, sempre sovint l'expressió comparteix amb nosaltres el ser home, però també, per a mi almenys, algunes vegades, resulta ser una fórmula que sovint es presta a una relativització de la seva plena realitat humana. Cal mantenir l'afirmació paulina segons la qual Jesús s'ha fet i ha viscut plenament com a home, un home emmarcat per el seu entorn social, religiós i polític del seu poble. Per això, l'afirmació d'aquesta plena humanitat ha de precedir tota altra consideració de la seva persona. No es pot deixar de banda ni ser relativitzada en nom d'una altra vessant afirmada per la fe cristiana, la seva divinitat. La carta als Filipencs no és l'únic text del Nou Testament que ens parla de la plena humanitat de Jesús de Natzaret. Les anàlisis històrico-crítiques dels relats evangèlics, tot i ser textos confegits a partir de la confessió de la fe en la divinitat de Jesús, ens descobreixen les escenes, paraules, fets i actituds d'aquest Jesús, tal com ocorregueren en la seva vida real. Llargament s'ha esforçat el pensament cristià per expressar conceptualment el ser íntim d'aquesta persona que va viure a la Palestina del segle I, però massa sovint va deixar de banda els trets concrets que caracteritzen la seva vida històrica. Les primeres formulacions de la confessió de la fe cristiana van ser expressades i reflexionades fonamentalment en un clima cultural determinat per la filosofia grega. La patrístia i els primers concilis van establir un llenguatge tècnic que permetés mantenir la fe ortodoxa a l'hora de referir-se als continguts essencials d'aquesta fe. Al referir-se a Jesucrist, tant els sants pares com els concilis d'Efes i Calcedònia determinaren que calia parlar d'una sola persona constituïda per dues naturaleses, íntimament unides però no confuses, totalment distintes però no separades. I aquesta ha estat la fórmula cristològica que durant un mil·lenni i mig ha servit per expressar el contingut de la fe cristiana sobre Jesucrist. Però la sensibilitat cultural contemporània no acaba d'estar satisfeta amb aquesta formulació tradicional, com posen, per exemple, de manifest moltes de les cristologies sorgides després de la celebració del Concili Vaticà II. En general, aquests nous corrents cristològics retreuen a les formulacions tradicionals el fet de ser massa abstractes i que la precisió conceptual i metafísica es menja la història concreta. Resseguint a grans trets el desenvolupament de la cristologia, es constata que una d'aquestes dues naturaleses ha posat massa sovint a l'ombra o deixat totalment de banda la història real i els trets concrets que caracteritzen la vida real de la persona de Jesús. Una cristologia dogmàtica centrada exclusivament en la salvació eterna, aconseguida per mitjà del sacrifici de la mort en creu
i la resurrecció de Crist, ha oblidat molt sovint que, segons aquesta mateixa cristologia, es tracta d'un personatge concret que prengué la condició d'esclau, o bé que va fer set obedient fins a la mort i una mort de creu. Va ser condemnat a mort per unes causes molt concretes i determinades. I és la història real d'aquest home que ens dona la clau per conèixer i valorar les causes i motius històrics d'aquesta condemna que el va portar no a una mort qualsevol, sinó a una mort violenta. No es tracta d'afirmar simplement que el Fill de Déu és fet home per decisió divina, ha de morir en una creu per salvar-nos. En primera instància, es tracta d'un home, més encara, d'un home que ha viscut en tot obedient al Pare i que ha mort de mort violenta, condemnat per les autoritats religioses i polítiques del seu temps. Les formulacions teològiques acostumen dir que el verb etern assumeix la natura humana, o d'una altra manera, s'uneix a la naturalesa humana. Però ja Sant Tomàs, en la seva suma teològica, especifica que s'uneix, però no que es converteix. En canvi, l'Evangeli de Sant Joan ho diu d'una altra manera. Diu que es va fer home. I les seves cartes ho van repetint de diferents maneres. En la primera diu: els que confessen que Jesucrist s'ha fet realment home són de Déu. I encara, en la segona, pel món corren molts impostors. No confessen que Jesucrist s'hagi fet realment home. Pau ens en parla dient que era del llinatge de David, i a la carta als Gàlates afirma que era nascut de dona, nascut sota la llei. I encara als Hebreus es diu: també Jesús va compartir aquesta condició humana per destituir amb la seva mort el diable que tenia el domini de la mort. I podríem citar molts altres textos que trobem al llarg de tot el Nou Testament. El passatge ja citat de la carta als Filipencs, segons el qual es va fer no res, prengué la condició d'esclau i es fes semblant als homes, ha sigut denota que Jesús ha sigut tingut no per un home qualsevol, sinó que s'ha baixat i es feu obedient fins a la mort, i una mort de creu. I continua sent el text escripturístic bàsic per l'afirmació de la realitat humana de Jesús. I es pot considerar fins i tot, crec jo, com un resum complet de la seva vida real. És també el text que ens ofereix la pauta per continuar confessant que la persona concreta de Jesús de Natzaret és l'home històric determinat en qui la paraula de Déu definitiva s'ha fet present en el nostre món. I si la fe cristiana afirma que Jesús de Natzaret és la paraula de Déu encarnada, aquesta mateixa confessió impedirà necessàriament que aquesta fe es redueixi a una confessió abstracta d'una persona constituïda per dues naturaleses. A partir d'aquí cal afegir que la fe cristiana consisteix en primer lloc en el seguiment conseqüent de les actituds i comportaments d'aquesta persona, una persona que va ser rebutjada pels estaments religiosos i polítics del seu temps. Aquest és el Jesús real que després d'una mort violenta la fe cristiana confessa com a ressuscitat per Déu Pare i que és en aquest Jesús que l'home troba la salvació. Tot i que marcats per la fe dels primers deixebles que confessen la filiació divina de Jesús, els textos del Nou Testament no parlen de naturaleses, sinó d'una única persona, a qui sovint, per cert, donen el títol de Messies, enviat, fill, i a qui atribueixen sovint també qualitats excepcionals o divines. Però aquests textos
Parlen també de les limitacions i contratemps d'aquesta persona, de la seva relació propera i acollidora envers els raconats i blasmats del seu temps, de la seva constància i esforç per mostrar la voluntat del Pare, que va més enllà dels paràgrafs encarcarats de la llei, que ens parlen de la seva crítica al ritualisme buit del culte del temple, que ens parlen de la seva crítica a les aparences de bondat de molts dels seus conciutadans, i són també uns textos que ens parlen de les dificultats sorgides amb les autoritats del seu temps. En el fons, se'ns hi presenta la figura d'un profeta, més que un profeta, encoratjat en tot moment pel zel i la intimitat d'un Déu i Pare que es vol fer proper a tots els homes mitjançant l'arribada del seu regne. És d'aquest Déu Pare que en rep la força i valentia per proclamar i fer present amb els seus gestos i accions l'arribada d'aquest regne. Un regne determinat per l'establiment d'un dinamisme d'amor i de pau, de llibertat i justícia entre els homes. Un regne que certament no es realitzarà plenament en aquest nostre món present, sinó només en l'eternitat, però l'arribada del qual anuncia Jesús i esperona de ple els seus seguidors estar atents als signes dels temps per tal de no menystenir els elements que el fan present en el nostre món. L'esperança de la plena realització d'aquest regne en el nou món no pot menystenir les aproximacions i realitzacions parcials en el curs de la història. Massa sovint s'han menystingut com a no determinants elements bàsics de la vida cristiana, com són les actituds, tarannà, comportament i tipus de relació de Jesús amb Déu i amb els homes. Massa sovint, molts d'aquests elements han estat sotmesos a un procés d'estilització al passar-los pel filtre de l'abstracció. Mirat en el seu conjunt, la vida pública de Jesús de Natzaret va ser un mai interromput anunci de l'arribada del regne de Déu entre els homes. I és a causa de l'anunci d'aquest regne, amb els dinamismes, mitjans i finalitats que l'havien de fer possible, que entrà en conflicte amb les autoritats religioses i polítiques del seu temps, que al final el condemnen a mort. Plenament identificat amb la causa del regne, la seva pròpia vida és ja la realització d'aquest regne. L'amor i la bondat de Déu que empeny tota la creació cap a la seva plenitud, l'ha ressuscitat i l'ha portat a la plena unió amb ell, el seu Pare. Segons la carta als Corintis, així doncs, tot li haurà estat sotmès. També el mateix fill se sotmetrà al qui li ha sotmès totes les coses, per tal que Déu sigui tot en tots. Els sinòptics introdueixen sovint el terme del regne de Déu amb les paraules "amb el regne de Déu passa com", seguides després d'una historieta que ha d'il·lustrar algun aspecte concret de la dinàmica d'aquest regne. Tota la vida i el missatge de Jesús posen en evidència que aquest regne consisteix en la presència en el món de l'amor universal de Déu Pare. No se'ns descriu, per cert, en què consisteix aquest regne, però a través de la predicació de Jesús es posa de manifest que Déu vol estendre la seva voluntat amorosa com a dinàmica de les relacions entre els homes i entre els homes i Déu. La presència d'aquest regne es va fent real en la mesura que es va implantant en el món la voluntat d'un Déu i Pare que desitja i espera que tots els homes puguin sentir-se sostinguts en la seva vida per la bondat i l'amor infinit d'aquest Déu i així poder arribar a gaudir d'una plenitud que transcendeix tota possibilitat humana. El teòleg Josep Moen
resumeix l'ensenyança de Jesús amb les paraules següents. Jesús ensenyava als seus oients un enfocament sobre Déu que no passava pels camins de la religió tradicional. Els ensenyava a anar a Déu a través del camí de la fe que podia oposar-se a la tradició, a través de l'amor al proïsme que passava per damunt de l'obediència de la llei, a través de la fe en ell mateix que amenaçava d'acabar amb el culte del temple. De quina manera aquest triple camí pogués semblar subversiu per a la religió jueva és el que ens toca investigar tornant a començar per les petjades del rumor de Jesús, que escoltat de nou a partir de l'anunci de la seva resurrecció es deixa interpretar com el rumor de Déu que s'acosta als homes. Acabo la cita. Amb l'aplicació de les categories metafísiques de l'hel·lenisme, a Jesús de Natzaret, Calcedònia, s'introdueixen en el pensament cristià uns conceptes abstractes que donen la impressió de molta precisió a l'hora de descriure la seva realitat personal, però que amb la seva abstracció, repetim una vegada més, deixen de banda la manera concreta i històrica com Déu és Déu i com l'home Jesús és home. Al mateix temps, deixen també de banda la concepció específica del Déu cristià i de l'home, tal com es desprenen de la història de Jesús. D'aquesta manera, el concepte s'empassa a la història i ens allunya indefugiblement d'aquell Jesús que va fer present al món la revelació definitiva de Déu i amb qui va mantenir una relació íntima suprema. Segons una expressió de John Sobrino, i cita textual, amb el dogma hem perdut la vivacitat, l'othania, diu ell, la vivacitat del relat històric. De la mateixa manera que al parlar de les noves naturaleses ens hem quedat, altra vegada Sobrino, amb un Crist sense Jesús. No és pas necessari recordar que el concepte de Déu cristià ha estat marcat durant segles per la teoria de les idees de Plató. Segons aquesta visió, Déu és el bé suprem, la realitat suprema, eterna i immutable, omniperfecte i impassible, i que, per tant, és aliena a tot possible perfeccionament i a tot canvi. Tot i que la fe cristiana afirma també la dimensió trinitària d'aquesta divinitat, en realitat, tot i la doctrina de les missions trinitàries, tot queda complet i acabat en aquesta perfecció última i infinita que confessem quan diem que Déu és un sol i únic. A partir dels sants pares capadocis i sobretot a partir de Sant Agustí, la teologia ha considerat les relacions entre les persones trinitàries com a plenes de vida, de mobilitat i interacció internes, com a fruit i realitat de l'amor que es realitza en el seu si. Conseqüència característica d'aquesta dependència de la filosofia grega és la divisió tradicional dels nostres tractats sobre Déu, de Deo uno, de Deo trino. És a dir, molts manuals on s'exposa la doctrina sobre Déu presenten en un primer apartat l'estudi de les qualitats o atributs filosòfico-teològiques sobre Déu. Després, en una segona part, tracten de l'especificitat cristiana d'aquest Déu. Aquí cal recordar que aquest segon pas s'acostuma a fer al marge dels elements cognitius que podria oferir la realitat històrica de la segona persona de la Trinitat, que la fe cristiana confessa encarnada en Jesús de Natzaret. La teologia cristiana ha fet com una determinant seva la concepció de la divinitat pròpia de la filosofia grega. Segons aquesta filosofia, Déu és omnipotent, omniscient, etern, impassat, impassible, immutable.
El pas següent era després donar a la naturalesa humana de Jesús, que havia estat assumida per la naturalesa divina, tots els atributs propis de la divinitat, comunicatio idiomatum. D'aquesta manera, la naturalesa humana de Crist quedava reduïda a ser el suport necessari per la presència històrica del Logos, del Fill de Déu. I així, el caràcter específicament cristià d'una revelació definitiva de Déu en Jesús de Natzaret quedava fortament reduït i relativitzat. A l'aplicar la divinitat d'una concepció que nega tot canvi o mutació, allò que havia de ser la revelació definitiva de Déu als homes es convertia en una simple anècdota en el marc de la història i que, com a tal, aportava ben poca novetat al coneixement de Déu i a la nova relació d'aquest Déu amb l'home. En contrast amb aquestes consideracions, la fe cristiana afirma i manté com a nucli fonamental d'aquesta fe que el Verb es va fer home, és a dir, que en la persona de Jesús de Natzaret hi tenim la presència real i històrica de la paraula de Déu, és a dir, la paraula definitiva i última sobre la realitat de Déu i la realitat de l'home. Però és d'aquesta afirmació que neixen una sèrie d'interrogants difícils de respondre sobre la vigència dels conceptes sobrevinguts de l'hel·lenisme i que han estat assumits directament per la teologia cristiana. Des d'aquesta perspectiva, són del tot pertinents preguntes com, per exemple, una cristologia que parteix de l'encarnació del Déu, del Verb, deixa encara un espai per expressar la concretesa i riquesa de la història d'una existència humana? Les cristologies desenvolupades en aquesta perspectiva han prescindit massa fàcilment de la realitat concreta d'una persona amb tots els vaivens que determinen la seva existència històrica. Com es pot conjugar la divinitat impassible del Verb amb la creu? Quina valoració fa aquest tipus de cristologia de les causes concretes que han portat a aquesta mort violenta? Partint de l'encarnació del Verb, no s'ha oblidat massa fàcilment el missatge, les actituds i comportaments d'un home concret que s'ha mostrat com a zelós complidor de la voluntat del Pare? No serà més aviat que aquest home concret, portador de la paraula de Déu, és també portador d'un nou coneixement de Déu? O des de la perspectiva trinitària, l'encarnació del Verb no aporta res de nou a la realitat mateixa de Déu? No ofereix cap nou coneixement específic d'aquest Déu, Pare de Jesús i Pare de tots els homes? No es dona cap mutació ni canvi en la realitat del Déu trinitari quan la segona persona es fa home? En la seva realitat divina, Déu continua sent exactament el mateix abans que després de l'encarnació? Amb una cristologia que arrenca de l'encarnació, només s'afirma la presència mundana i física de la segona persona de la Trinitat, però no es té en compte el dinamisme, riquesa i plasticitat de la seva existència històrica concreta de cara a una concepció cristiana de Déu. És veritat que el fet de l'encarnació obre un ventall de coneixements i perspectives existencials, però la realitat de l'encarnació, quina especificitat positiva aporta al concepte de Déu? Quina és aquesta vida que porta a la creu? Què significa el crit de Jesús, Déu meu, per què m'heu abandonat? Mentre Lluc diu, Pare, a les vostres mans encomano el meu esperit, Joan acaba dient, tot s'ha complert. Darrerament hem escoltat com el gran teòleg Moltmann, molt atent als relats sinòptics, pot parlar d'un Déu crucificat. Què és aquest dolor de Déu?
del que tan emotivament ha parlat Kitamori. Tenint en compte aquestes consideracions interrogants, sembla perdre sentit continuar parlant d'un Déu omnipotent, eternament immutable, omniperfecte i impassible. De fet, cal admetre que, arribats a aquest punt, la fe cristiana posa la raó humana en un atzucac insuperable. Com es pot concebre una immutabilitat i impassibilitat divines d'un Déu que se sotmet al dinamisme de la història? Des de la perspectiva de la història, també es fa difícil entendre la relació de les dues naturaleses en la formació d'una sola persona. Una vegada més, cal remarcar que ens trobem davant la realitat insondable d'un Déu que continua sent misteri absolut, davant el qual només una fe plena i el balbuceig pretensiós del nostre pobre llenguatge poden continuar afirmant que ens trobem davant d'una dimensió de la fe que depassa del tot les possibilitats especulatives de l'home, però que demana reconeixement i adoració. La història de Jesús de Natzaret exigeix llegir l'Escriptura no a partir de Calcedònia, sinó Calcedònia a partir de l'Escriptura. Serà en aquesta història relatada pels sinòptics que caldrà saber-hi descobrir les pautes que marquen el camí de la bona relació de Déu amb els homes, i seran aquests textos que el cristià hi trobarà el verdader rostre de Déu. És per aquest camí que els seguidors el podran confessar com la paraula de Déu feta home. Les fonts bíbliques no ens permeten escriure una biografia de Jesús, però sí que fan possible descobrir el seu capteniment davant Déu, davant els altres i davant les institucions del seu temps. I és en la història d'aquesta persona on trobem el lloc adequat per captar el verdader rostre de Déu, quan aquest Déu es dirigeix als homes en la persona de Jesús de Natzaret. Des dels primers inicis de la confessió de les primeres comunitats cristianes s'incorpora l'expressió crucificat en temps de Ponci Pilat, suplantant així tota especulació agnòstica i oferint al mateix temps un punt de partida inequívoc per tot aquell que cerca el rostre de Déu cristià. La fe cristiana parteix i integra en la seva confessió de fe la història d'una vida humana tal com l'han experimentat aquells que, cito, des del començament havien conviscut i menjat amb ell. Dels Actes dels Apòstols. Per això només serà la fe cristiana una fe, per això només serà fe cristiana una fe que assumeixi i incorpori la realitat històrica que ha constituït la vida concreta d'aquest home. Una història que no acaba en el crit de Jesús a la creu. I a les prediccions de la passió anunciaven també la glòria de la resurrecció i el perdó dels pecats. I la fe cristiana, més enllà de la mort de Jesús, professarà també el triomf de la seva resurrecció i l'acompliment definitiu de la voluntat del Pare. Una cristologia que arrenca de la consideració de la història real de Jesús de Natzaret requereix una recomposició de les actituds i capteniment dels seus seguidors. Si la persona de Jesús és l'encarnació de la paraula de Déu, la revelació definitiva de Déu, les paraules, gestos i actituds de Jesús són els fets que expressen el rostre de Déu en el nostre món. Són la paraula de Déu feta realitat. Pot ser que per alguns la mateixa expressió paraula de Déu resulti massa abstracta, massa fàcilment manipulable i tergiversada per una tradició institucional fortament moralitzadora. La història ens mostra com massa sovint l'expressió paraula de Déu ha desembocat en un codi de normes i prohibicions que han escurçat de manera depredadora l'amplitud i riquesa, la profunditat de l'autèntica paraula de Déu.
Serà resseguint una i altra vegada la història d'aquesta persona que descobrirem l'autèntica paraula de Déu. En aquesta persona hi trobem la definitiva revelació de Déu, una revelació de l'únic Déu viu veritable, més enllà de tota especulació humana. De la mateixa manera que diem que Déu és l'última realitat determinant del tot, aquí cito Pannenberg, haurem d'afirmar que els seus gestos, paraules i actituds de Jesús són realitat últimes que determinen del tot la fe i el comportament del cristianisme. Així, la vida cristiana no regirà prioritàriament per les fórmules estereotipades i abstractes del dogma. Per al cristià són existencialment dogmàtiques les actituds, paraules i gestos, el comportament i el tarannà de Jesús. Per això la fe del creient no depèn directament de la confessió de les fórmules conciliars abstractes i molt sovint alienants, mítiques fins i tot, sinó del grau de seguiment de la persona de Jesús de Natzaret. Cap al final del seu evangeli, Joan pot concloure: hem escrit aquests senyals de la vida de Jesús perquè cregueu que Jesús és el Messies, el Fill de Déu. Jo ara paro aquí, però és ben evident que aquestes reflexions requereixen una continuïtat, una continuació. Seria convenient parlar de la relació íntima i particular que Jesús mantenia amb Déu, a qui anomenava Pare meu. També caldria resseguir el contingut de les paràboles a fi de descobrir el caràcter sorprenent i inesperat de l'arribada d'aquest regne anunciat, així com de la seva dinàmica històrica. I en un tercer lloc, caldria també mostrar la dinàmica existencial que afecta tot home, expressada en l'així anomenat Sermó de la Muntanya. Ho deixo per als que prendran la paraula després de mi. Moltes gràcies.